I en acabar aquesta ponència encetarem un debat de mitja horeta. La Teresa ens ha comentat que fora bo preguntar, si tenim preguntes, que segur que en tindrem, primer a ella i després a la resta, perquè ha de marxar d'hora. En acabar el debat, informo, farem un missionat del documental Draps Bruts, treballat per Psicomi House, i al final obrirem un col·loqui amb Agustí Colom i Joan Adoni. D'acord? Això és a modus de recordadoria, moltes aportades. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I disculpeu aquest retard, i me n'alegro molt que hi hagi hagut aquesta flexibilitat i que s'hagi pogut fer el pica-pica abans de començar. Jo, com han introduït, parlaré aquesta mitja hora i dit que parlaré dels tripijocs de la indústria. De fet, el títol d'aquesta jornada és això de la nostra salut i el seu negoci. Llavors el que m'agradarà fer és il·lustrar de quina manera en el que es tracta de la investigació de medicaments, que és fonamental perquè puguem tenir una sanitat al dia que avança i que té garanties de que les intervencions que fa siguin farmacològiques o siguin de tipus d'intervenció quirúrgica o siguin més expectants, el que sigui, que es converteix en protocol d'actuació en el sistema mèdic, les garanties de que això està basat en una informació fidedigna són fonamentals. La medicina sense aquesta part científica es converteix en xarlataneria. La part científica de la medicina mai ha estat l'única i no ho ha d'estar avui tampoc. De forma clàssica, en medicina sempre distingim la ciència i l'art de la medicina. Jo crec que una medicina que mereixi aquest nom, al segle XXI com en el segle I, com en el 5è abans de Crist, a l'època d'Hipòcrates, ha de sempre ser conscient d'aquesta dimensió artística, si voleu, o humana en el sentit més ampli. Tu pots tenir de memòria en el teu ordinador mental o en el teu ordinador de taula tots els algoritmes diagnòstics i de tractament, però si tu no tens la capacitat d'escoltar la persona que tens al davant i, el més important de l'art de la medicina, d'individualitzar el tractament, de mirar aquella persona com a peça única en tot el que això comporta i d'aplicar en aquell cas que sempre serà únic els teus coneixements científics, el teu exercici de la medicina no passarà de ser mediocre. Els mestres i les mestres en medicina, com en totes les branques del saber, sempre han estat aquells capaços d'exercir aquesta branca que no és només científica, objectiva, freda i recopilable amb un volum, amb un manual, sinó que és una part dinàmica, creativa, original i sempre d'interacció. Aquest és el plantejament de fons del que crec que és la medicina, però com deia, avui en aquesta estoneta breu intentaré posar sobre la taula els problemes gravíssims que existeixen quan aquesta medicina es deixa en mans privades i què és el que està passant avui en dia a 4 nivells en aquesta part d'investigació. Això serà com enfocaré el tema d'avui. I aquests 4 nivells seran el que en diem el disseny de les hipòtesis d'investigació, per poder avançar en medicina o fins i tot per poder contrastar si alguna intervenció que ara mateix s'està realitzant és o no fonamentada científicament, doncs has de fer estudis. I aquests estudis primer demanen el que se'n diu el disseny de la hipòtesi de treball. Primer parlaré d'això, després parlaré del que és la implementació de l'estudi. D'acord, ja el tens dissenyat, ja saps què vols estudiar i com ho vols estudiar, però ho has de fer. Llavors, en el moment de fer-ho, també veurem casos concrets del que significa que sigui privat. Què està passant? No coses hipotètiques. Què pot passar si això està en mans privades? No, és que com que ja està passant, doncs analitzaré una mica què és el que està passant amb la implementació. Disseny de la hipòtesi de treball, implementació d'aquest estudi. El tercer punt serà anàlisi de resultats. Ja tens què vols estudiar, ja ho has estudiat, però clar, això et dona els resultats i aquests resultats tampoc no són automàtics la manera com s'interpreten. Què passa avui en dia amb la interpretació dels resultats dels estudis clínics que es fan? I l'últim apartat serà la comunicació d'aquests resultats, per tant la publicació i la manera com es donen a conèixer tant en l'àmbit científic com en l'àmbit general, en el públic en general. Això serà com estructuro aquesta intervenció en 4 àmbits. Per tant, començo pel primer. Hipòtesi o disseny de la hipòtesi de treball. Doncs bé, on està escrit de quina manera es prenen les decisions de què és el que val la pena investigar i on van a parar els recursos d'investigació en aquest moment en el món. Jo aquí una anècdota personal és que quan vaig anar als Estats Units a fer la residència, l'equivalent del MIR,
allà inclou sempre una part de recerca. I vaig fer recerca durant 3 mesos en un laboratori de virologia, que el seu responsable es diu el doctor Ian Hay, un escocès o un irlandès, que estava ja de fa molts anys un viròleg conegut als Estats Units. I en aquest laboratori estudiàvem si el virus de l'herpes simple tipus 6 i 7 podia tenir una relació causal, això era l'any 92, una relació causal amb la síndrome de la fatiga crònica. Llavors hi va haver el dia que li vaig preguntar al director del laboratori i com ho hem decidit que volem estudiar això, no? Com es prenen aquestes decisions? I em va dir, miri, vingui al meu despatx, que segui. Llavors em va fer seure i em va explicar, miri, aquí als Estats Units hi ha, evidentment, la recerca, aquí i a tot arreu, doncs costa molts diners, i la manera com es prenen les decisions, si volem que ens ho financiï el govern dels Estats Units o un institut que es diu NIH, National Institutes of Health, que són els que tenen aquesta capacitat de finançar la major part dels estudis, això, de fet, ve donat per una línia de prioritats d'investigació que la determina el Congrés. Llavors, fins aquí el Congrés és l'òrgan democràtic dels Estats Units, per tant, potser pel Congrés han de ser uns especialistes que coneguin les prioritats sanitàries, però el Congrés és aquest òrgan de la democràcia als Estats Units, o el Parlament aquí el mateix. Però ell em va dir, clar, i llavors has de pensar que en aquest congrés hi ha aquests lobbies de pressió. I aquests lobbies de pressió significa que en aquest moment la indústria farmacèutica té 2 lobbistes, 2 persones que estan a sou i que la seva única feina és convèncer en el congressista, o sigui, hi ha 2 lobbistes per cada congressista. O sigui, no és que hi hagi un lobbista que ha d'anar a parlar amb els congressistes, o 3 o 4 de congressistes, crec que ara als Estats Units n'hi ha 600, no sé, el número que sigui, però la proporció sí que la sé, i són 2 per cada un. O sigui que quan un dorm, l'altre està despert. Se poden anar a convèncer, i això és així, és lamentable, però és així, s'ha publicat en altres textos, per tant, jo he dit tal qual, que això inclou també el xantatge a les persones, qui més qui menys, una vida incòluma o impoluta no tenim. Hi ha coses que dius, mira, i això m'agradaria que tothom no ho sabés. No, si pot ser, molt bé, doncs si algú no té altra feina que buscar a veure què tens en el teu currículum, que potser no t'agradaria que sabés la teva parella actual o que sabés qui sigui, els teus fills o el que sigui, doncs això és una realitat que està passant i val la pena conèixer-ho. Però no només aquesta, sinó aquesta altra més, amb una aparença benigna, de conèixer quins són els teus desitjos, els teus interessos, aquesta manera de convidar-te a congressos que potser tu no podries anar-hi o a esdeveniments que d'altra manera et quedarien fora del teu abast. Tot i que també val la pena dir, quan parlem del Congrés dels Estats Units i de la seva representativitat democràtica, que en aquest moment als Estats Units el 99% dels congressistes són multimilionaris. Llavors dius, com poden ser els representants del poble multimilionaris? Com poden ser els qui defensen els interessos del conjunt de la població? Un conjunt de la població on la majoria als Estats Units no són multimilionaris. Llavors això és una contradicció flagrant, no és una cosa que demani un gran aprofundiment teòric, és una dada. Tens el 99% dels congressistes multimilionaris. Doncs bé, això era una prioritat que venia directament pel Congrés i que afavoria els interessos d'aquest lobby tan potent que és de la indústria farmacèutica. Però això és pel que fa a les universitats, que jo estava en una universitat pública als Estats Units, la Universitat Estatal de Nova York, però evidentment molta part de la recerca avui en dia ja no es fa en universitats públiques, sinó que es fa directament en un centre privat. Llavors, si això us he volgut explicar és així, fins i tot, és així, té aquests interessos en la part pública d'aquest finançament, imagineu-vos a la part privada. Nosaltres, si ho deixem en mans privades, vol dir que el representant, el director o el responsable d'aquella indústria, en aquest cas poso l'exemple de les farmacèutiques, doncs decideix, aquesta malaltia, sí, és molt greu, mata a la majoria de la població, però com que la majoria de persones que mata són pobres, no ens interessa investigar-la. Si això és un negoci, estem parlant d'una forma molt crua, però és així. I això, com deia, no vull parlar de forma especulativa, sinó de forma fàctica, i el fet també serà conegut de molts de vostès, és l'informe que van fer els Metges Sense Fronteres a l'any 2000, o sigui, això ja fa bastants anys. I aquest informe, després van fer una exposició, que és el que ells fan, d'intentar conscienciar la gent, i aquesta exposició va passar per Barcelona també, i el títol era Desequilibri fatal. I què volia dir aquesta investigació? Què van descobrir amb això? O què volien donar a conèixer amb això? Donaven a conèixer que, així com fins fa poc moltes persones interessades per la justícia social
coneixien que hi ha un desequilibri entre els recursos a nivell planetari i a qui arriben, a quin percentatge de la població arriben, el lògic seria que el 20% dels recursos mundials arribin al 20% de la població i el 80% dels recursos pel 80% de la població. Això seria si tinguéssim una distribució igualitària dels recursos. Si hi ha aigua al planeta, doncs, home, el 20% de l'aigua li toca el 20% de la gent i el 80% de l'aigua el 80% de la gent. Això vol dir que tots tenim aigua, si és que n'hi ha per tots, que n'hi ha. Però resulta que no, que hi ha milions de persones que no tenen accés a l'aigua, perquè la distribució de recursos no és igualitària. El mateix amb l'alimentació. Produïm en aquest moment en el món aliments suficients per 11.000 milions de persones. I som en aquest moment en el planeta Terra 7.000 milions de persones. Doncs no hauria de passar ningú gana, no? Doncs passen gana 1.000 milions de persones a l'any. I cada dia 26.000 nens moren de gana. Això és la distribució no igualitària, com deia, una dada coneguda de la majoria de gent que s'interessa per la justícia social. Però la dada que van descobrir i van fer públic els Metges Sense Fronteres afectava a com aquesta desigualtat es reflecteix en l'àmbit dels recursos sanitaris. Ells pensaven, i així ho expressaven, que n'hi hauria d'inequalitat, de desigualtat, però que seria una mica menor que aquesta del 2080. Això no ho he acabat de dir, però la realitat, en el moment que els Metges Sense Fronteres van fer l'estudi, l'any 2000, era que el 20% dels recursos, ara no parlo de medicaments, recursos generals del planeta, riquesa del planeta, el 20% estava en mans, quedava pel 80% de la població, perquè el 80% de la riquesa estava en mans del 20%. Això m'he explicat, no? I els Metges Sense Fronteres van dir, a veure què passa en l'àmbit dels recursos sanitaris. I ara sí que ve la dada d'ells, que va ser no només que la cosa no millorava, que és el que ells es pensaven que milloraria, però que continuaria havent una desigualtat digna de ser denunciada, sinó que la cosa en l'àmbit sanitari s'empitjorava. I s'empitjorava vol dir que, ara ja és la dada concreta, el 90% dels recursos sanitaris d'investigació i humans, de persones, es dedicaven a investigar malalties que afectaven el 10% de la població. El 90% dels recursos per investigar malalties que afecten el 10% de la població. I la inversa, el 10% dels recursos a nivell mundial per investigar malalties que afecten el 90% de la població. I això són aquests informes de Metges Sense Fronteres que jo considero que segueixen sent actuals i recomano. No només informes, és tota una campanya i una línia d'investigació i de conscienciació que han engegat que es diu les malalties oblidades. I les malalties oblidades són les que maten a la major part de la població avui en dia. I que són, evidentment, la leishmaniasi, la malaltia de Chagas, també la malària, tot i que hi hagi investigació, també segons quins tipus de tuberculosi que tenen prevalença en llocs que no hi ha negoci a la vista. O sigui que em penso amb el títol de les jornades d'avui, això és una primera dada flagrant. Què s'investiga? Si ho tens en mans públiques, doncs evidentment sempre en control democràtic has de vigilar la corrupció i els interessos, això és a tot arreu, però en les mans públiques el que pots demanar que distribueixin o que designin els recursos pels problemes reals. En base en quin criteri? Doncs aquest, quanta gent es mora d'aquesta malaltia, com és de seriosa la malaltia, doncs miri, si és més seriosa la malaltia A que la malaltia B, estudiem més la A que la B. És que no hi ha cap altre motiu per fer-ho diferent en l'àmbit públic. Però si es permès que la salut sigui un negoci, aleshores la persona que li has permès que sigui un negoci, doncs té dret a dir sí, té vostè tota la raó, la malaltia A és molt més important que la B, però com que jo estic fent negoci, jo la malaltia A no l'estudio, perquè a mi no em farà negoci. Imagini que trobo una cura per la malaltia de Chagas, encara ho hauré de regalar això, perquè tota la gent que es mora de Chagas són pobres, són a Llatinoamèrica la majoria, 20 milions. Doncs no hi ha investigació per això. Els recursos, Metges Sense Fronteres van enviar una enquesta a les 11 companyies farmacèutiques més importants, només 3 o 4 van contestar, i aquestes tenien un 1% del seu pressupost dedicat a aquest tipus de malalties. Abans he dit el 10 perquè hem de sumar tota la part pública, que també he explicat que segons quins països té problemes, però que el món és gran i hi ha llocs que sí, que hi ha departaments universitaris i gent que estudien pel bé del país, però el conjunt ja he dit quina era la dada. No és només això que afecta, i aquesta és la dada més escandalosa, sinó que el tema, per exemple, d'això que se'n diu els medicaments, del jo també. Hi ha uns medicaments que se'ls diu així,
medicaments del J, no sé si la ponent d'abans n'ha parlat o... Bueno, els medicaments del JB signifiquen medicaments que es dissenyen i per tant es fa el disseny de l'estudi perquè surti al mercat un medicament que no aporta res de nou. I dius, home, doncs quin negoci més mal pensat, no? Si no aporta res de nou, segur que no el vendran aquest medicament. Hi ha un moment que s'ha d'explicar l'intríngulis de la cosa privada, què passa quan es converteix la sanitat en un negoci. Passa el tema de les patents. El tema de les patents vol dir que, pressuposant que hi ha hagut una despesa molt important en recerca per poder arribar a sintetitzar un medicament nou, aleshores es compensa aquest esforç de recerca i aquesta inversió de recerca permetent que la companyia que ha creat aquest nou medicament el vengui en règim de monopoli durant 20 anys és la patent, però aquests 20 compten a partir del dia que es registra, o sigui, el temps d'investigació està dintre. Per tant, durant un nombre d'anys, depèn de quanta estona hagi tardat entre que tu registris la patent i puguis posar el medicament al mercat, que depèn de permisos i depèn, no? Per tant, de vegades són 18 anys, de vegades són 12, de vegades són 10 o fins i tot menys. Però el cas és que durant uns anys està permès, tenim el sistema muntat així que permet a aquesta companyia explotar aquest medicament o vendre'l, en aquest cas en règim de monopoli. I no controlem, que això seria una possibilitat, si volguéssim, doncs si ha cobert o no les despeses que tenia. Podríem dir, d'acord, li permetem això, però fins que tinguin un 10% de retorn, o sigui que cobreixi despeses i guanyi una miqueta, no està mal. Però si no ho controlem, potser resulta que la despesa real n'ha tingut molt poca i que està fent negoci a costa d'encarir un medicament artificialment per fer guanys i, per tant, evitar o impedir que molta part de la població, si n'hi ha un sistema públic de salut o si s'introdueixen copagaments, doncs tingui accés a aquest medicament. Doncs bé, amb aquest sistema de patent resulta que amb una empresa privada, si no fos privada no té cap sentit, però amb una empresa privada li pot interessar molt calcular, abans que se li acabi la patent d'un medicament, que n'ha de treure un altre al mercat, i ara sí, ve la part de màrqueting, perquè si no això no funciona, que convenci en els metges i en els proveïdors de salut, i si pot ser en el públic en general, que aquest medicament que ara treu és millor que l'altre. Per què? Perquè si la gent es convenç que és millor i aconsegueix que els metges el receptin, aquest tindrà patent per 10 anys més, o per 20 anys més. M'he explicat amb això? Per tant, això és una estratègia que podríem dir, molt bé, ens importa una dada, l'estratègia està clara, i a quants medicaments afecta això? O sigui, en realitat, els estudis que tenim, això és una cosa que passa, per exemple, en un 1% dels medicaments que es creen, o quan? Doncs passa en més del 80%. Això és la dada de Marcia Agner, més del 80% dels medicaments. Aquest és el gran problema de la indústria farmacèutica avui, que és la seva falta d'innovació. D'innovació real. Medicaments nous, cada mes en surten medicaments nous. Però són nous? O són medicaments del jo també? I es diuen així, en anglès, Me Too Drugs. I traduïm medicaments del jo també. Doncs aquests medicaments, què tenen de diferent? Els han canviat una molècula, alguna cosa, clar, no són idèntics perquè si no seria una estafa, algun canvi en l'estructura molecular tenen, però un canvi que en principi no afecta la seva funció si tenen sort, i amb aquesta investigació del JP va i troben una molècula que a més funciona més bé, llavors això ja no és un medicament del JP, és un medicament nou. Però la majoria, com que no estan fets des d'una hipòtesi diferent d'investigació, sinó que simplement estan fets amb una visió comercial, de dir, treu-ne un que sigui igual que l'altre, com més igual millor perquè l'altre se suposa que funciona, per tant no el volem diferent perquè clar, l'altre funciona i si el fem diferent, com que no tenim una hipòtesi de treball, com dic, que es basi en una ciència nova, doncs encara ens sortirà malament i no farà el que ha de fer. Per tant, toca-li només a la molècula les coses que puguin no afectar la seva funció. Per això es diuen medicaments del jo també. Però és que passa una cosa, que és encara, diríem, més important de prendre en consciència. Una és aquesta que he dit, un pur negoci, i aquí se'n van diners que no haurien d'anar dirigits cap a aquest tipus de negoci fraudulent, perquè no és un medicament nou. Però és que resulta una cosa que és que per poc que modifiquis una molècula, com ho saps que no farà mal? Perquè modificar una molècula, encara que sigui una cosa perifèrica, potser l'ha convertit en una molècula immunogènica. Resulta que aquesta fa anticossos i l'altra no en feia, i aquests anticossos després resulta que troben cèl·lules en el cos que s'assemblen una mica amb aquell antigen que les havia provocat i creen una malaltia autoimmune, per exemple.
Però resulta que tenen la capacitat de provocar com contracció arterial i mira, hi ha més índexs d'infarts de miocardi amb el nou medicament. No estic tampoc inventant-m'ho, això va ser el cas de Vioxx, per exemple. Vioxx és un medicament antiinflamatori, és un medicament del jo també. En el seu moment el van treure al mercat dient que tenia menys efectes gastrointestinals que els altres medicaments i al cap de 5 anys de comercialització s'ha hagut de retirar, es va haver de retirar de forma apressada del mercat perquè hi ha més de 29.000 morts atribuïdes a aquest medicament per infart de miocardi i per embòlies. Llavors això són, com deia, no només especulacions de possibles coses que passin si tenim la medicina en mans i la investigació en aquest cas en mans privades, sinó que això són coses que ja han passat. Per tant, com deia, no és només especulatiu. Em podria allargar molt amb això, però passaré als altres, que si no ja ha d'haver passat la mitja hora en el primer punt. Però s'entén què vol dir la investigació que estigui en mans d'aquí, no? Es deixen coses fonamentals i es creen aquestes distorsions de la recerca real. Passo al segon punt, que és la implementació de l'estudi. En la implementació potser és a la part on avui en dia s'han detectat menys irregularitats per culpa de la privatització, però n'hi ha dues que sí que les vull dir. Una molt important és el consentiment informat, o sigui, tu per implementar l'estudi, hi ha encara una cosa del disseny de l'estudi, que també és una altra que les companyies farmacèutiques avui en dia fan, però perquè els hi permeten els governs, i si no ho permetéssim no ho podrien fer. I què és? No només tot això que no repetiré que ja he explicat, sinó un cop tens aquest medicament del jo també o el que sigui que tu vols estudiar, aquest medicament et permet avui en dia la legislació que regula els estudis clínics, et permet que tu el comparis amb un placebo. Un placebo vol dir una píndola de sucre, o sigui, una substància en principi inert. Doncs molt bé, això també en principi no hi ha cap problema en fer un estudi comparant el medicament que tu vols estudiar amb una substància inert per saber si el medicament funciona o no. Però clar, si això ho posem en el context de que, per exemple, aquest medicament que tu vols estudiar és un antihipertensiu, i quants n'hi deu haver al mercat antihipertensius? No ho sé, 20, 30, 40, 200, 300, no sé quants n'hi ha de diferents. Doncs el que s'hauria d'exigir amb una companyia que després tindrà una patent i que explotarà en règim de monopoli aquest medicament és que, perquè coneguem les dades científiques, com deia, no? La branca científica no ho és tot, però home, volem tenir dades que siguin sòlides. Doncs tu per què no fas un estudi d'aquest medicament amb el medicament que funcioni millor per al grup d'edat que tu vols i per l'estudi que vols? Tu m'has de demostrar, perquè jo et doni la llicència de comercialitzar un nou medicament, tu m'has de dir que és millor que els que ja tenim, perquè si no, no cal que el comercialitzem. Perquè potser encara el receptarà algú i és pitjor que els que ja teníem. O sigui, la responsabilitat de l'agència reguladora de la llicència dels medicaments hauria de ser obligar a la companyia farmacèutica a que comparés això amb el millor del ja existent. I no és així. Per tant, tu pots comparar-ho amb un placebo i dir que aquest medicament és molt bo per la hipertensió, per exemple. I no dius que no tens ni idea de si és pitjor que els que ja teníem. Doncs clar, els malalts diuen, aquest és nou i és millor, doncs home, és una cosa bona això, veieu l'engany per on va, no? Però és que és més, en els estudis i tot això, com dic, doncs, totes les dades al darrere no costa res pel qui les vulgui trobar, doncs coneixen on s'han publicat. Es permet en aquests estudis comparar, quan es fa la comparació amb un medicament ja existent, es dona una dosi del medicament ja existent més baixa de la terapèutica. I es compara amb una dosi d'aquest medicament més alta de la que convé. Llavors dius, ui, aquest fa més efecte, diu, home, ja, però és que l'ara l'has donat amb una dosi extra, etc. O sigui que amb el disseny en mans privades, doncs tot això són realitats de com s'abusa i per tant com aquesta ciència en la qual es basen les decisions i els algoritmes i els protocols i tot això, doncs ha de ser, des del principi, una ciència dirigida a conèixer la veritat, no dirigida a fer negoci. Si li permetem que estigui dirigida a fer negoci, doncs ja em diràs que amb aquestes dades quina ciència pots fer. Ara sí passo al segon punt, que és aquest que ja havia començat a dir, en la implementació no hi ha tantes irregularitats, el disseny és com el lloc més important de tots els que diré, però en el segon hi ha la irregularitat del consentiment informat. Què vol dir això? Primer, que és sabut que moltes vegades el full de consentiment, o sigui, si tu vols participar en un estudi clínic, clar, t'han de demanar permís, no? Ningú, per les convencions que ja hi ha hagut al voltant d'aquest tema, està prohibit i és denunciable que tu li donis un medicament experimental a una persona sense dir-li. Això no es pot fer ni aquí, ni al tercer món, ni enlloc del món. D'acord? Has de demanar que et doni permís. I aquest demanar que et doni permís
doncs fas un paper, un document que l'altre s'ha de llegir, i si no sap llegir, com és el cas que molts estudis es fan en àrees on hi ha persones que no tenen la capacitat de llegir, doncs algú els interpreta o els llegeix. Moltes vegades aquest estudi, aquest consentiment informat, la persona que el signa no l'entén. Això és una cosa coneguda i potser molts de vosaltres sou infermeres o metges i que ja sabeu de què parlo, no? Llegeixis això i tu penses, mira, no tinc pressa, vull dir, no tinc temps i em fio que no li estic demanant res dolent, però si s'ho hagués de llegir tot, això jo ho sé que està redactat, que no, o sigui, els intríngulis de la cosa no els entendrà. Que hi ha un perill, per exemple, amb una prova, la quina sigui, que hi hagi doncs, una complicació. Si jo no li dic, escolti, que pot ser que això es compliqui, aquella persona li llegirà el paper i no ho entendrà, que això és així. No, també m'explico amb això, no? Doncs bé, aquí, a part de que aquests consentiments estan redactats de vegades de forma que és impossible per un no especialista d'entendre, no la lletra, sinó què vol dir la lletra, no? Que de què estem parlant, hi ha paraules que de vegades són difícils d'entendre. A més, es permet en aquestes grans companyies farmacèutiques que fan negoci amb la salut, o en aquest cas amb la investigació, que operin de la següent manera. Van a un país pobre i recluten en aquest país pobre els subjectes del seu estudi, fan el seu estudi i quan s'ha acabat l'estudi aquell malalt es queda sense medicament. Que dius, bueno, clar, perquè només el tenia durant l'estudi. Bueno, clar, no sé si, clar, quants diners guanyarà aquesta companyia d'aquest estudi que ha pogut fer gràcies a aquests subjectes que potser abans estaven tranquil·lets a casa seva i resulta que ja havien assumit que no tenien possibilitat de guarir o de tractar segons quina malaltia, ara resulta que durant 2 anys participen d'un estudi, quan s'ha acabat l'estudi, doncs moltes gràcies, ja li han pagat el cafè 2 dies i se'n va. O sigui, una desproporció entre el que és la persona malalta que està permetent que aquesta ciència, moltes vegades fraudulenta, però no sempre, de vegades hi ha descobriments que són importants, doncs aquesta ciència es basa en un abús, en una explotació de les persones més pobres. Un dels casos més escandalosos va ser el que va descobrir la ministra de Salut polonesa, Ewa Kopacz, que quan de la vacuna de la grip A, aquesta de la famosa pandèmia del 2009, va ser Polònia l'únic país que va dir que no comprava les vacunes. I va dir que no les comprava perquè la seva ministra de Salut, no com en altres llocs, doncs era metgessa, i era metgessa amb exercici, i no era política professional, i va arribar, es va estudiar el tema i va dir és que clar, aquesta epidèmia d'aquest any sembla més benigna que la d'altres anys, perquè hem de comprar aquestes vacunes a triplicat el preu. I a més aquí ens posen una clàusula que diu quan aquestes vacunes les compreu, els governs, com això va afirmar el govern de l'estat espanyol, si hi ha algun efecte secundari no podreu reclamar a les companyies. I ella va dir, això no està bé, jo no ho faig, i va quedar tota Europa en contra, van sortir uns debats on l'Ewa Kopacz es quedava sola. Doncs ella ho va fer perquè abans d'aquesta cosa li havia tocat resoldre un cas que s'havia fet una investigació de vacuna de la grip amb 25 persones indigents del carrer, sense sostre, que els donaven un entrepà a canvi que fornissin part d'aquest estudi. I 8 es van morir. I això havia passat quan ella just havia accedit al Ministeri. Llavors, quan va passar l'altre, va ser l'única d'Europa que va plantar cara i que, a més, les dades és que a Polònia, aquell any, no es va vacunar ningú perquè no van comprar les vacunes i van tenir menys mortalitat i morbiditat que la grip que els altres països. Això és una dada que correlaciona amb el fet que hi ha hagut 3 anys des que s'ha introduït la vacuna de la grip. Ara parlo de la normal, no de aquesta pandèmica, la vacuna de la grip de cada any. Hi ha hagut 3 anys des que es va introduir que no ha coincidit cap de les soques virals que es fan servir, no ha coincidit amb les que realment estaven actives durant l'epidèmia de la grip. Això pot passar perquè, clar, tu no et pots esperar a veure el pic de l'epidèmia de grip per començar a pensar que faràs la vacuna. Llavors ja no tindria sentit. Per tant, s'ha de fer una recollida de mostres prèvia i sempre et pots equivocar. I per això hi ha 3 tipus diferents. Normalment un de tipus A i 2 de tipus B. Perquè el tipus C no infecta humans i no forma part de la vacuna. O sigui, aquestes vacunes de cada any tenen 3 diferents soques. Hi ha hagut 3 anys des que coneixem o des que es fa aquesta vacunació a la gent gran a partir dels 65 anys, que cap de les 3 no ha coincidit amb el virus circulant. I aquells anys que he passat amb la morbiditat i la mortalitat de la grip, igual. O sigui, vol dir que la vacuna, els anys que hi ha vacuna, quina evidència real tenim que aquesta vacuna funciona. Si els anys que no l'encertem, tot va igual que els anys que l'encertem. Per això tanco el parèntesi. I ara acabo amb això de la part de la implementació, que hi ha un altre punt preocupant, que hi ha hagut ja diferents autors de bioètica denunciant el fet que els comitès de bioètica, i això ho podeu saber també pels vostres hospitals o els llocs on treballeu,
que els comitès de bioètica en els últims anys s'hi han col·locat persones que entren al comitè de bioètica no per representar l'interès general o l'interès dels pacients, sinó perquè representar els interessos d'una determinada companyia. I per tant aquesta infiltració dels comitès d'ètica, que són els que han d'assegurar-se que la implementació de l'estudi respecta els drets dels malalts i està fet sense violentar-los en cap moment, això també és una dada per tenir en compte, sobretot en llocs, en països més pobres, que hi ha aquesta capacitat més forta, però jo crec que també en el nostre país. Això és el segon. Ara anem al tercer, que he dit que el primer punt, aquest del disseny de l'estudi, és molt important, però el tercer és tan important com el primer, perquè és l'anàlisi dels resultats. I jo quan vaig escriure aquell estudi el 2004 que es diu Els crims de les grans companyies farmacèutiques, doncs aquest títol, com sabeu, no era metafòric, no és una metàfora, no crims, però ja s'entén que crims no en fan, no, això no era un títol metafòric, això és un títol literal. Els crims vol dir que la gran majoria, o la majoria de les grans companyies farmacèutiques, en el període que va de l'any 2000 al 2003, havien estat en el, com es diu això, el banquet d'acusats per un tribunal penal. O sigui, això se'n diu un crim, no? És el que jutja un tribunal penal. I a més, havien estat condemnats i havien reconegut la culpa. O sigui que quan es diu crims de les grans companyies farmacèutiques es vol dir crims de les grans companyies farmacèutiques. Bueno, quins crims són això? Perquè clar, crims és sortir al carrer amb una pistola i matar algú o assassinar algú, què fan? Quins són aquests crims? Doncs els crims són ocultació d'informació rellevant per la salut de les persones. I ara això és aquest tercer punt de l'exposició que us estic fent. Un cop has fet el disseny, has dissenyat l'estudi, per exemple, amb un medicament del jo també, com el Vioxx, aquest antiinflamatori. L'has fet en països, no recordo en quin país es va fer, però amb uns comitès d'ètica que potser no t'han qüestionat aquest disseny de l'estudi, per tant els tens una mica apanyats. Els has fet potser amb subjectes que després els deixaràs penjats i no reconeixeràs que és gràcies a la seva participació que tu podràs fer el teu negoci. Doncs ara ve el moment en què les dades tu les comences a tenir i si es fa l'estudi ben fet és a doble cec i per tant hi pot haver coses que fins que no analitzes els resultats no te n'adones. Al moment de l'anàlisi pot ser que vegis que hi ha un excés de morts per infart de miocardi. I què fas amb aquesta informació? Doncs l'agafes i la poses en un calaix. Això és el crim. Per què és un crim? Home, 29.000 morts. Si això no és un crim, perquè clar, aquesta companyia, Merck, que és la del Vioxx, la van condemnar no perquè li havien sortit les coses malament i va tenir la mala sort de posar al mercat un medicament que resulta que feia infarts de miocardi. Per això no l'haurien condemnat a un tribunal criminal o penal. La van condemnar perquè es va poder demostrar amb documents interns de la companyia això, que ja ho sabien. I per tant, aquesta condemna té a veure amb aquesta ocultació d'informació. Hi ha hagut altres casos, el cas de la teràpia hormonal substitutòria. Aquest és un cas que ara segueix sent en investigació perquè als Estats Units hi ha uns casos oberts molt importants que són allò que es diuen en anglès class action, que vol dir que tot un grup presenta una demanda i en aquest cas són grups de més de 15.000 dones en alguns casos i té molta força. Doncs això que encara s'està sent investigat és un altre dels exemples on s'ha vist que la companyia coneixia a la bestreta, coneixia abans que hi havia efectes secundaris greus. I en lloc de dir-ho, en lloc d'aturar l'estudi, en lloc d'advertir d'això i no comercialitzar, perquè clar, si és honesta la companyia amb els resultats, diu, mireu, resulta que no s'ha sortit com pensàvem, i tenim efectes secundaris i per tant ens sembla, si tu vols, que igualment s'ha de comercialitzar, però l'agència reguladora, si també és honesta, dirà, no, miri, aquest perfil que em presenta jo no li puc aprovar, però si vostè em presenta un perfil que diu no hi ha efectes secundaris, la companyia reguladora o se'n malfia de la informació que li dones, que és el que hauria de fer, perquè no haurien d'estar aquestes investigacions en mans privades, haurien d'estar en mans públiques per evitar tot això, però bé, o se'n malfia o canviem el sistema, o si no diu, home, no hi ha efectes secundaris, què, l'aprovem o no? Diu, doncs clar, l'hem d'aprovar si no hi ha efectes secundaris. Ara, és veritat que no hi ha efectes secundaris? Aquesta és la gran pregunta. Doncs bé, en aquesta ocultació de resultats, com dic, es creen totes aquestes causes penals o tot aquest problema de responsabilitat penal de les companyies. I què passa amb aquesta responsabilitat penal? Passa que al ser una corporació, la nostra legislació, aquí com a tot el món que en diem civilitzat, fa que no hi hagi responsables personals. O sigui, qui ha anat a la presó per aquestes 29.000 morts? No, ningú, perquè és la companyia. I qui l'ha fet aquesta legislació? Que diu que les companyies van soles.
No? Qui? Doncs no sé qui l'ha feta, aquesta denúncia possible, però ara no és el cas, però aquesta legislació, si volem, la podem fer d'una altra manera, perquè les companyies no van soles, a les companyies hi ha gent que pren decisions i, d'acord que puguin anar variant, però doncs, amb tota la paciència agafen els fulls i diuen, a veure, aquesta decisió quin dia s'ha pres i qui va firmar el paper que això es feia així. I aquesta responsabilitat personal, si fos, aleshores s'evitarien aquests casos. Per què? Perquè Merck, per aquest cas del Vioxx, va haver de pagar una multa multimilionària, la més gran en aquell moment, després ja n'hi ha hagut més grans, però en aquell moment la més gran que hi havia hagut fins aleshores per un cas de frau farmacèutic. I la quantia d'aquesta multa va ser inferior als diners que Merck havia guanyat amb el medicament Vioxx. O sigui que li va sortir el negoci bé. I diràs, home, però 29.000 morts, sí, però el negoci, si mires només el negoci, li va sortir bé, perquè el negoci no és el d'una persona que té tota la consciència. El negoci és els accionistes d'aquell negoci, que potser viuen vés a saber on, i que ni ho saben si s'ha mort o no s'ha mort. Ells només al final d'any tenen 30.000 accions a 30.000 empreses i al final d'any diuen, mira, m'ha pujat els diners, i estaven ara contents, si és l'únic que volen. O sigui, el negoci vol dir això, deixar la salut en mans del negoci avui en dia té aquestes conseqüències. I per últim, perquè ja acabem el temps, hi hauria a l'última fase que he dit que comentaria, que és la de la publicació dels resultats. Tu tens aquests resultats, els que siguin, amb tots els problemes que he explicat, i resulta que per fer-los públics tu redactes uns articles, que són articles científics, i precisament en el cas d'aquesta teràpia hormonal substitutòria, hi hauria d'haver una cosa en tots els casos, que és el debat científic de la màxima qualitat. Les revistes científiques fins ara ja fa uns anys que estan perdent prestigi perquè estan perdent independència. Si tu no tens independència i llibertat de càtedra, doncs tu resulta que els teus resultats no són conduents a un debat científic que mereixi aquest nom. I aquesta Marcia Agnell, que ha sigut durant 17 anys aquesta metgessa, durant 17 anys la directora en cap de la revista de més prestigi de medicina interna, que es diu New England Journal of Medicine, que té l'impacte més gran. Doncs és aquesta mateixa Marcia Agnell que ha denunciat com declina aquesta qualitat científica dels articles publicats a les millors revistes com la seva a causa dels interessos de vet de les companyies farmacèutiques que el que fan és pagar la revista mitjançant els anuncis. Doncs si en aquesta revista algú emet o envia un article que no interessa que no és bo per segons quins interessos, doncs aquesta companyia, si amenaça amb retirar la publicitat, la revista no surt. Però no surt per què? Perquè no hi ha qui la pagui, no? Perquè la revista, per pagar-la, l'ha de pagar algú. O sigui, encara que tinguis una editora en cap tan bona com la Marcia Agnell, clar, la seva opció no és dir, doncs no. La seva opció és dir no i tanquem la revista. Perquè si l'has permès que estiguin en aquestes mans privades. Doncs en concret, l'article que ara citaré és també referent a la teràpia hormonal substitutòria, on precisament perquè hi ha hagut aquest excés de mortalitat pel càncer de mama, hi ha hagut aquests judicis oberts als Estats Units, s'han desclassificat documents interns de la companyia, en aquest cas era la companyia Viet, amb WY, que ara està dintre de la companyia Pfizer. Doncs aquesta companyia és la que s'ha sabut que havia contractat els serveis d'una altra companyia, que es diu Design Writer, o Design Write, o sigui, escriptura de disseny, i el que vol dir el disseny d'escriptura, i el que vol dir és que aquests articles, sobretot els de revisions, no estaven escrits per als que els signaven, sinó que això és una cosa que es coneix com a escriptura fantasma. En anglès es diu ghost writing. I ghost writing, o escriptura fantasma, vol dir que el qui escriu l'article és un treballador o una treballadora a sou de la companyia farmacèutica. I després li diuen al metge o metgessa de prestigi doncs si farà el favor de signar-ho. I això, que sembla, diu, per tant tothom és corrupte i tothom està... Home, clar, no és ideal ni molt menys, però no necessàriament vol dir que aquesta metgessa o metge que posa la seva signatura aquí estigui cobrant d'aquí o vulgui fer mal a ningú, sinó que la gent, cada vegada més hi ha més feina, diguéssim, i més pressió per publicar i més... Llavors, de forma, en alguns casos, confiada, pensant-se que no està fent res de mal, de vegades hi ha hagut persones que el seu nom és important i que han permès que un altre els hi redacti l'article. No sé, també m'he explicat amb això?
Llavors això se sabia, això del ghostwriting, però abans del cas de la companyia Viet i la teràpia hormonal substitutòria es pensava que això era una minoria dels articles que eren escrits d'aquesta manera. I a través d'aquesta denúncia, d'aquesta demanda, ara se sap que la proporció pot arribar a ser de més del 80%. Els articles escrits així. En concret, aquesta companyia, Designwriter, durant 8 anys que va estar cobrant, o sigui, llogada per Viet, per la companyia que promocionava la teràpia hormonal substitutòria, els números són una cosa així com que va organitzar 1.000 congressos internacionals, va participar en 500 pòsters de 500 congressos diferents, va promoure simposis, pàgines web, això també és molt important, o sigui, aquestes companyies fan pàgines web que semblen espontànies de la gent, pàgines web de dones que han fet servir la teràpia hormonal substitutòria i diuen, oh, que bé que m'ha anat, i tenen tota l'aparença que és una pàgina web que una dona ha començat i d'altres que han unit, i algunes de les que hi participen són innocents, diguéssim, però qui ho ha començat és una dona que és una treballadora d'aquesta companyia i ha començat dient, mireu, jo a mi m'ha passat això, us ho vull explicar i faig la meva pagineta, llavors allò que i aquesta senyora està cobrant d'això, associacions de pacients, o sigui, tot això forma part d'una estratègia de màrqueting que hi ha unes companyies que s'han especialitzat en això. I aquestes altres companyies, que són les farmacèutiques, lloguen amb aquestes companyies que són de màrqueting i de promoció i resulta que intervenen o apareixen o envaeixen aquest mercat de persones amb interès, de malalts que s'associen i de congressos científics i de literatura mèdica, envaeixen amb un objectiu que no és promoure, com deia al principi de la intervenció, i amb això acabaré, que no és promoure la veritat, aquesta recerca de la veritat que sempre està més enllà del que podem diríem determinar de forma definitiva, perquè en ciència ja ho sabem, no hi ha dogmes i la veritat d'avui demà potser l'haurem de canviar, però clar, és molt important precisament perquè és un fer camí, és molt important que creem uns sistemes on assegurem al màxim aquesta honestedat, que la investigació que fem tingui com a objectiu conèixer la veritat i no si permetem que això sigui en mans privades i que se'n faci negoci, llavors no ens queixem que això funcioni de la manera com jo he explicat i que per tant l'objectiu de moltes de les intervencions que es fan a nivell de recerca no sigui la recerca de la veritat, sinó la recerca de l'euro. La Montse Pineda i les escales de Petit tornin a taula, la faré a banda i vindrà la Issa a conduir el debat. Tinc aquí, el que passa que l'amago perquè no es vegi la marca. Propaganda gratuïta. Farem torn de debat, aquí els companys tenen els micros i farem una mitja horeta de debat. Abans que comenci el debat només dic que em disculpo perquè veureu que d'aquí 5 minuts ja marxaré molt aviat, o 10 màxim, però que també aquesta nit hi ha hagut una germana del monestir que no s'ha trobat bé i al final ha hagut d'anar a urgències, jo no l'he acompanyada però han tornat indignades dient que realment, això que ja sabeu tots, com es disminueix la qualitat de l'assistència, doncs això ha passat i ella hi anava amb un quadre de diversos dies i li haurien d'haver fet una ecografia. Podria ser que tingui una mica d'hidronefrosi i res, tornar cap a casa com si havien punxat la mateixa buscapina que l'havien punxat nosaltres i Yo solo voy a preguntar si opinas como yo que al estar en manos privadas la investigación y a estar... vegades has vingut amb altres xerrades Sí. i m'ho has preguntat en català. No, yo siempre lo hago en castellano, es una forma de protesta a todos esos cantamañanas que nos van a hacer una sociedad mejor en catalán. Y por eso hago... No, yo quería preguntar si opinas como yo, que ya que está en manos privadas la investigación,
y es lo que yo pienso, que, y está en manos de 4 o 8 o lo que sea, los que mueven el mundo, si crees que investigan para curarnos, porque yo creo que no investigan para curarnos, porque no hay ninguna empresa en el mundo que trabaje para echar a sus clientes. Entonces, si yo tengo una diabetes o tengo otro problema, pues conmigo se hacen ricos de por vida, si sigo crónico. Y yo me pregunto, ¿tú crees que hay alguna empresa en el mundo que está investigando para echarnos como clientes? Y segunda pregunta, muy rápida también, desde hace muchos años, lo digo porque han estado en Estados Unidos trabajando y a lo mejor has oído algo, desde hace muchos años en una ciudad que se llama Ciudad Juárez, una ciudad llena de gente muy pobre, desaparecen 3.000 o 3.500 mujeres cada año, y suelen ser trabajadoras de unas fábricas que se llaman maquilas, que son unas fábricas de unas grandes multinacionales que les hacen unos análisis cada año. Y al otro lado de la frontera, donde tú has trabajado, uno puede ir, yo tengo amigos que han ido, porque cuando aquí tienen que esperar para un trasplante, pues van allí y les hacen un trasplante y no pregunta a nadie de dónde ha salido eso. ¿Crees que hay relación, como yo creo, entre las desapariciones de Ciudad Juárez y el mercado de órganos, que por cierto, por desgracia, muchos movimientos progresistas les hacen la ola a esos mercenarios y lo relacionan con una raza machista única de Ciudad Juárez que mata a sus mujeres? D'acord. Doncs en el primer, jo recordar que no fa gaire, no? Va ser l'any passat, em sembla, que hi va haver a la Vanguardia, sí, la Vanguardia, a la Contra, no? Hi va haver aquest Premi Nobel, no sé, doctor Richard, no recordo el cognom, però que ell exactament va dir això mateix, no? Ell com a persona que havia estat en comitès d'investigació actiu en diferents empreses farmacèutiques i denunciava que la intenció és cronificar les malalties, precisament per aquest motiu. Clar, el que jo he anat exposant és aquesta irregularitat i aquest escàndol de permetre el negoci amb la salut. Per tant, si permets el negoci, si curar les persones és més rentable, doncs curaran. I si no curar-les és més rentable, doncs no curaran. O sigui, alguna mena de conspiranoia confulatòria per malaltir la gent, no hi estic d'acord. Però em dic que si tu privatitzes o prioritzes, no? Fas la prioritat al negoci, doncs si resulta que tenir malalts crònics és més rentable que no tenir-los, per aquesta lògica, doncs tu intentaràs cronificar les malalties. Això em sembla que és així. I això de Ciutat Juárez, conec el cas, no conec la relació amb els trasplantaments, però també he pogut tenir accés a investigacions que denuncien el fet que hi hagi assassinats per venda d'òrgans. O sigui que no tinc cap dubte que venda d'òrgans per transplantament n'hi ha. No sé si a Ciutat Juárez és un dels punts més forts, o si aquest és el motiu, o hi ha drogues, o hi ha no sé què, però que hi ha tràfic d'òrgans i que aquests òrgans evidentment venen dels països pobres cap als països rics, això no en tinc cap dubte. I que això evidentment, si ningú pogués fer negoci fent un transplantament, doncs això no hi seria, perquè està lligat amb el fet de fer negoci. Som el primer país del món amb trasplants. Perdona, és que no sabia. La meva pregunta seria, jo tinc fibromiàlgia i fatiga crònica i aleshores començo a comprar-me una sèrie de medicaments d'aquests que són enzimes, que porten vitamines, com el Q10, el triptòfan i tot això. Jo no sé si això ens ajuda als malalts d'aquestes malalties o és una enganyifa també de les farmacèutiques. Podries dir-ho alguna cosa, sisplau? Jo aquí, doncs, evidentment amb la fibromiàlgia, la síndrome de la fatiga crònica, hi ha una dificultat en determinar la seva causa i per tant aquí, altre cop em remeto al que he dit abans de la ciència, no? Aquestes investigacions centrals ens ajuden molt perquè llavors podem construir sobre segur. Si dius aquí hi ha un dèficit de triptòfan, home, dona-li triptòfan, no? Si no hi ha dèficit de triptòfan, donar-ne de base científica ja no en té. Ara, no només som científics, en medicina també som empírics, no? I dius, mira, no hi ha dèficit, però tu n'hi dones i la gent es cura, doncs també n'hi donaria, no? Llavors, això és per una banda i per l'altra és com d'ajuda concreta, si vols anar a la pàgina web meva hi ha un correu, això ho dic per no dir-ho com un públic, perquè tampoc és una cosa que jo he investigat directament, però sí que amb el tema de l'aigua de mar i una, que potser alguns coneixem, no? Aquesta ingesta d'aigua de mar i unes dietes, una cosa, jo conec gent que tenen històries interessants amb fibromiàlgia, llavors jo el que no puc és dir ara públicament
aquí us presento la cura de la fibromialgia, no ho estic dient, però home, sí que puc posar en contacte una persona que se n'ha sortit amb una persona que se'n voldria sortir, llavors ja us en parlareu. Jo volia fer dues preguntes a les persones diferents. Una és la primera intervenció que hi ha hagut quan s'ha parlat del problema de la marginació de la gent, no? Jo crec que és molt important remarcar, que el sistema democràtic, de fet ho va dir a partir de l'any 82 o 86, va establir el reconeixement de la sanitat universal per tota la comunitat ciutadà i que era una llei de base general i que aquesta llei de base general ha sigut repartit no per una llei de bases que requereix una majoria determinada, sinó per un decret llei, és a dir, que s'han saltat de fet les normes de la democràcia. Perquè a vegades la democràcia no la considerem prou revolucionària que realment és si s'aplica d'una forma vertadera. En segon lloc, vull dir que el fet que aquí s'apliqui el dret a les persones empadronades, jo penso que molt més tindria. De fet, respecte a la regressió estatal, és un avantatge. I sí que hem de tenir present que els cèntims que arriben aquí van relacionats amb les transferències econòmiques que es fan. I que, per tant, ampliar l'assistència a grups de gent que no es contempla per part de la llei general comporta de treure recursos perquè no ens hauran dit. Vull dir que això és una cosa important. En segon lloc, dir que no només són les persones que no són d'aquí les que es veuen perjudicades per aquest decret llei, sinó que em sembla que ho hem dit a la segona posició, que també aquest decret llei contempla que la gent que no ha utilitzat a partir dels 25 anys no té dret a l'assistència, encara que ara es deixa passar. Després, una altra cosa que vull assenyalar molt important, el problema aquest de facto de la credibilitat del sistema sanitari. Quan, durant una època, les transferències econòmiques o la financiació dels sistemes de les comunitats autònomes no contemplaven l'augment de la població. Nosaltres aquí, durant quan va haver-hi un augment de població molt important, no es va augmentar la dotació econòmica i, per tant, es va generar un dèficit important que després ha sigut tractat com un defecte pel govern d'esquerres que va haver-hi aquí a Catalunya, quan va ser degut a que no es contemplava l'augment de població. Per tant, vull dir que aquests problemes incideixen amb la salut, no amb la salut de tots nosaltres, que s'ha de tenir en compte. I quan ara es parla de l'ofec econòmic de la financiació de les comunitats autònomes, que la seva despesa fonamental és sanitat, ensenyament i serveis socials, s'està ofegant la prestació d'aquests serveis. És un element més de les polítiques neoliberals que hi ha. Perdona. S'ha demanat compartir a les assemblees de barri, el secretari, el president. Ara farem tres preguntes seguides. Una última pregunta. La senyora Carrera? No, aquella senyora, vostè? Sí, aquella senyora, vostè? I Rodolfo. Sí, com marxa vostè a la monja. A veure, ja que ens ha donat tantes dades i estic d'acord amb el contingut de la seva exposició, Perdona, on estàs, que no et veig? Aquí. Si coneix també les inversions que fa l'Església
en la indústria farmacèutica, per totes les vies que té d'amagar tots els ingressos estranys que té. Li dic perquè un dels papes, aquest darrer, un dels papes anava per l'Àfrica prohibint l'ús dels preservatius mentre es comprovava que s'invertia l'Església en anticonceptius. Només és aquest detall. I ja que la veig tan així, tan posada, a veure si vostè plantejaria una socialització de la indústria farmacèutica. O sigui, perquè està molt bé tot el que diu, però vostè s'atreveria a que tots aquests percentatges de beneficis que treu la indústria farmacèutica quedessin esbicolats pràcticament i anessin, evidentment, per això que diu vostè, per les patents, per la investigació, però esbicolats, només aquest sentit. I fent, per exemple, coses com els genèrics que cobreixin tota l'abast dels medicaments d'àrea, que seria funcionar al preu de cost. Mira, una pregunta que no sé si té el cas, però és per buscar una medicina molt més econòmica. I estem parlant de medicació i dels guanys d'aquestes grans farmacèutiques, no? Per què no anar cap a la medicina preventiva? I en la medicina preventiva aquí poca cosa hi ha a fer amb la medicació. Més aviat és a un nivell energètic, un nivell de medicina natural, del que parlàvem de l'alimentació, de tot una altra via, però que és medicina també. El que passa és que potser sempre ens plantegem la cosa de curació, perquè tenim molts malalts, els hospitals estan plens, perquè hem anat fent abusos de medicació. Per què no hi ha també un planteig de medicina preventiva amb aquest altre nivell de medicina natural i oriental, de l'acupuntura, de tot el que es treballa a nivell energètic i que, no sé, també trobar dintre de la medicina, dels metges, que hi hagués un enteniment de que quan una persona presenta que vol anar per aquest camí, que no hi hagi una contra. La persona he trobat, perquè jo soc artès i he trobat la medicina, he treballat en la medicina normal, alopàtica, però després m'he curat quasi sempre en medicina natural, i medicina d'acupuntura i preventiva. I crec que tindríem una societat molt més sana, anant per aquest camí molt més eficaç i molt més barat. Bueno, yo tenía una... Lo digo en voz, así que te lo digo. No, porque se graba. Yo tenía una pregunta para cada uno, pero bueno, empiezo por Teresa, que ¿no? Hay un término que utiliza que permitimos, ¿no? Digamos. Yo creo que no permitimos nada. Entonces me gustaría que me lo explicaras, porque con un 99% de congresistas solamente en Estados Unidos multimillonarios, no sé qué permitimos nosotros. O sea, quiero decir, sacarnos encima el hecho de que nosotros colaboramos con esto, porque creo que es un cuento chino, mucho creo que colaboramos. Ja saps que contestaré amb la vaga general indefinida. Sap greu perquè no us sentiré. Doncs contesto jo així una mica ràpid en les preguntes. Primer, el dels interessos del Vaticà. Jo fa poc, amb una intervenció a la televisió, que era el Canal Català, un programa que es diu Perllongar-hi cadires, es diu així, oi? Doncs em van, no sé quina pregunta em feien, no aquesta directament, però parlaven, no sé, de reforma de l'Església, llavors jo vaig parlar, perquè em sembla un motiu d'escàndol, d'aquesta opacitat del Banc del Vaticà. Una opacitat que ha fet que se'l consideri avui en dia, segons els òrgans
que són encarregats de determinar això, que tampoc són 100% de fiabilitat, però almenys diuen d'alguns bancs que tenen una transparència que fa que no estan invertint en crims directament, que no inverteixen en màfies, en tràfic de persones, en tot això. En canvi, hi ha altres bancs que això no es pot garantir. Doncs bé, aquest òrgan europeu responsable de determinar això, en el Banc del Vaticà no li ha donat el vistiplau. Per què? Perquè és massa opac. Doncs això és un tema que Benet XVI va intentar arreglar i va canviar el responsable i no ha pogut. O sigui que avui en dia a l'estat d'aquesta transparència del Banc del Vaticà és dubtós, no se sap. I per tant hi ha negocis que jo no em consta, però perquè aquesta informació jo no la tinc, no sé si algú la té, però la resposta vull dir que evidentment que hauria de ser... Primer de tot no sé si hauria de tenir un banc, segurament no hauria de tenir un banc, i després no sé si hauria d'haver un Vaticà, que potser hi hauria d'haver un Vaticà, però dit això, doncs si hi ha un Vaticà... Dit això, si hi ha un Vaticà... Parlava de l'Església, li posava l'excés del papa, així com... Clar, però que... l'Església, la catalana i la del portugalesa, o sigui, parlava d'aquesta Església. Doncs llavors aquí diríem que els mecanismes en quan es financia aquesta església, jo sé de les parròquies locals, o sé de com funciona l'administració d'alguns monestirs i d'algunes parròquies, com funciona la de la Conferència Episcopal Espanyola, doncs no estic al cas, sí que hi ha hagut alguns escàndols també amb allò de les inversions d'alguna entitat financera amb la qual tenien relació. La del Vaticà l'he dita perquè és la més representativa i per tant això significa que l'organització que per mi és ideal i la més evangèlica és una organització evidentment transparent i evidentment democràtica, que vol dir que les decisions es prenen des de la base. I en aquest sentit doncs és la meva resposta de que no sé si n'hi ha, però n'hi podrien haver interessos dels que vostè diu, perquè hi ha una opacitat i aquesta opacitat s'ha de poder posar sobre la taula i s'ha de poder ser crític respecte d'aquesta com respecte a tota la resta. No només de paraules, sinó intentar que això es transformi. Jo era el primer, després m'ha dit el tema de la socialització. Per mi és un criteri fonamental distingir el que són mercaderies del que no ho són. I jo crec que tot el que són mercaderies, jo puc fer neveres, jo a favor d'un sistema que aboleixi la propietat privada no hi estic, respecto qui estigui, visc en una comunitat que no tenim propietat privada, he fet un vot per no tenir-ne, però jo crec que l'organització social més ideal no és la que aboleix la propietat privada. M'agraden els empresaris i l'emprenedoria, m'agrada que la gent tingui idees i posi la seva botigueta i vulgui fer en el seu món una parcel·la de la qual la responsabilitza. M'agrada que hi hagi un govern que limiti l'acumulació de riquesa i que, diríem, aposti decididament pel bé comú, però quan parlo de mercaderies parlo de neveres i parlo de coses, d'objectes que es poden comprar i vendre. Això no és el cas de la salut. Per mi la salut... Jo no parlava contra un capitalisme. Deixa acabar de parlar. Jo no parlava d'això que està dient vostè. Això és una conclusió que vostè Eren 3 torns de paraula, hi havia 2 persones, perquè només tenim 10 minuts, 2 persones aquí en aquest grup i una d'aquí que no tenim vosaltres. O sigui, seguint Quedaran 3 torns només. Seguint l'explicació que feia, doncs aquesta és com la base per dir que la socialització que vostè deia dels beneficis d'una empresa farmacèutica, doncs clar, per mi l'empresa farmacèutica ja és un problema. Per què? Perquè ja vol dir que amb la salut s'està permetent que hi hagi gent que guanyi diners. Llavors, per mi l'ideal seria, com va dir en el seu moment la Comissió d'Investigació del Parlament Britànic, que hi hauria d'haver, la investigació de medicaments hauria d'estar en mans independents. Tu mai no hauries de permetre que el mateix que comercialitza un medicament sigui el que t'ha de dir si aquest medicament és bo o no és bo. I aquesta comercialització de medicaments, doncs també, per exemple a Venezuela, el primer que han fet és passar a un sistema de producció de medicaments que és estatal. I aquest sistema de producció de medicaments no només la investigació ha de ser independent dels interessos econòmics, sinó que la mateixa producció i venda dels medicaments ja no està dintre del mercat. I això per mi és una opció que s'ha d'organitzar i s'ha de pensar bé, però que eliminaria aquest conflicte entre el negoci i la salut. La salut no és una mercaderia, hi ha una sèrie de drets que tampoc ho són i que jo crec que els hem de retirar ràpidament del que en diem l'economia de mercat. El problema és...
després hi ha hagut la pregunta de les medicines preventives. Jo quan vaig entrar en el monestir, jo venia, com he dit, d'això dels Estats Units, del que podem dir biomedicina, i en el monestir vaig tenir la sorpresa de veure que les germanes del monestir feien ús d'herbes per curar coses, feien ús d'homeopatia, feien ús de l'acupuntura, i jo vaig fer l'estudi de doctorat sobre les anomenades medicines alternatives. I vaig tenir la sorpresa, que en el seu moment va ser una novetat, que realment hi havia 1/3 dels estudiants de Medicina de les facultats de Catalunya, això és de l'any 2004, que seien allà a la cadira d'estudiants de Medicina del primer curs al de 6è, en aquell moment no rebien cap informació sobre aquestes medicines alternatives, si en rebien alguna, la rebien negativa, o sigui, dient això és una cosa per fer perdre diners a la gent, no té base científica i a més evita de vegades que es busqui l'ajuda mèdica adequada, i resultava que al mateix temps que això passava, aquests estudiants, 1/3, que no és poc, estaven usant, eren usuaris de les medicines alternatives. Per què? Per lesions musculars, coses d'esports, per problemes de migranya, d'estrès, d'exàmens, etc. Llavors això va ser en el seu moment, va ser la meva tesi, va ser com un xoc per les facultats. A partir d'aquí, ara ja hi ha, no crec en el que és l'ensenyament de primer i sisè, no estic segura, però en moltes hi ha postgraus, hi ha màsters en moltes facultats de medicina, i aquí també val a dir que en aquest tipus de medicina més humana, més preventiva que vostè ha proposat, les pioneres són les infermeres. I el col·legi d'infermeria, o més que el col·legi, doncs les escoles d'infermeria han sigut les primeres que han introduït, que s'han obert d'una forma no esbiaixada i no defensora d'interessos, no qualsevol cosa, no, allò que realment demostra que funciona. Tu, si amb agulles d'acupuntura pots fer passar un dolor artròsic, que és el que jo vaig veure a casa meva, per exemple, les germanes grans, resulta que si prenien antiinflamatoris tenen efectes secundaris, n'hi ha unes quantes que tenen 90 anys i 95, un simple ibuprofeni que sigui de 400 no el toleren, no? Tu els hi poses les agulles d'acupuntura i que la setmana que ve els hi torna a fer mal, o ja, però els hi tornes a posar, que no costa gaire les agulles. O sigui que, clar que no es cura una artrosi amb unes agulles d'acupuntura, però si tu necessites una pastilla cada 8 hores i passes a posar agulles un cop per setmana, doncs això evidentment és molt més econòmic i per la persona doncs la tendència és que aquell dolor li millori una miqueta, mentre que amb la dependència als antiinflamatoris de vegades quan els deixes de prendre doncs la cosa no només no ha millorat sinó que pot haver empitjorat. Jo, després només faltava això del permetre que dir-ho de la vaga general volent dir que és una mica provocador quan dic això no vull dir la culpa és de tots, els l'hem fet tots, no, en absolut, però sí que vull dir que no ens creguem ja més, no? Que no podem fer res, que som les víctimes. El que passa és que té un cost, el dir prou té un cost, o sigui, segur que no podem dir, mira, ja està, en un dia, però prenguem consciència, és per això, que realment aquest sistema sí és que és democràtic, que jo crec que no ho és, i que el senyor d'abans ja ens ho ha fet veure, no? Bueno, doncs si no ho és, fem-lo, i el fem democràtic des de baix. Els canvis, jo crec, sempre venen des de baix, i per tant, aquesta és la que voldria que fos sempre una tònica de les meves intervencions, no culpabilitzar ningú del que evidentment no crec que tingui culpa individual ningú dels que esteu aquí, però sí animar-nos a tots junts per dir aquesta capacitat d'aturar el sistema criminal que ara estem immersos, no tenim, i doncs ens hem d'anar organitzant per això.